Ahir la Ciutadella de Roses es va convertir en l'epicentre de la música en directe amb l'actuació inaugural de David Bisbal al Festival Sons del Món. Des de les primeres hores, el públic, format per fans de totes les edats, es van deixar portar per la poderosa veu del cantant d'Almeria, amb una posada en escena espectacular que combinava elements visuals impactants. Amb una il·luminació cuidada, David Bisbal va interpretar un repertori que va recórrer tots els moments claus de la seva trajectòria musical. Des dels seus grans èxits fins a cançons del seu últim disc, el públic va vibrar amb cada tema. Porque cuando pudimos ser todo, decidiste acabar con los dos. Para ti yo fui un error, para mí tu miedo, dolor. Porque cuando pudimos ser todo, decidiste acabar con los dos. ¡Mira, soldado! La connexió entre l'artista i el públic va ser evident des del primer moment. Bisbal, amb la seva habitual proximitat, va interactuar constantment amb els assistents, creant un ambient càlid i festiu. Me muero de ganas si tú se llama. Pasan las semanas si no me va bien. Por eso me cuesta decir la verdad. Porque siento que algo va mal. Mira! L'actuació de David Bisbal va marcar un inici espectacular del Festival Sons del Món, que promet oferir moltes més nits de música en directe de la mà d'artistes de primer nivell.